ha viscut a Porreig i ha viscut per Porreig. La Benedicta, entre moltes altres coses, ha sigut presidenta de la llar durant temps. Va ser una de les iniciadores, fundadores i impulsores del Pensaments i Paraules, una persona culta que ha escrit tota la vida i que encara ara ho deu fer, encara ara ho fa, i els seus textos són boníssims. Avui estem aquí tots, primerament amb tota la teva família, que estan aquí acompanyant-te en aquest dia que 100 anys no us fa tothom ni cada dia. Però també t'acompanyen o t'acompanyem l'altra teva família, totes les teves companyes i companys d'aquí a la residència, cuidadores i cuidadors, i evidentment que suposo que estàs molt contenta de que avui es pugui celebrar això. Jo sóc l'encarregat d'entregar-te la medalla que ens han fet arribar des de la Generalitat, i el conseller de Benestar, el senyor Carles Campuzano, ens ha encarregat que et diguéssim unes paraules en nom seu. I ara te les llegiré. Senyora Benedicta Boixader Solà, Porreig, benvolguda. Em plau lliurar-vos la medalla centenària de la Generalitat de Catalunya. Aquest és un petit reconeixement a la vostra contribució al nostre país en valors, experiència i coneixement que heu acumulat i transmès a les noves generacions en aquests 100 anys. Les persones grans sou un element fonamental de la nostra societat, dipositàries d'uns aprenentatges imprescindibles per encarar el futur amb optimisme i responsabilitat. La història de Catalunya s'escriu gràcies a les aportacions de les persones com vos. És per tot això que, en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, tinc l'honor d'enviar-vos aquesta felicitació en una data tan assenyalada i sumar-me a la celebració que de ben segur compartireu amb els vostres familiars i amistats. Molt cordialment, Carles Campuzano, Barcelona, abril de 2023. És un acte realment emotiu, la Benedicta, persona de tota la vida, un emblema del nostre poble, un símbol que per tota la vida els que estem aquí segurament doncs, recordarem i que ens hem vist des del nostre naixement doncs, que la Benedicta va començar regentant les activitats molt diverses, però de petit molt bé recordo que vaig néixer, com recordeu molts dels que em coneixeu, a la botiga de Catja Percater. Jo era molt petit, però feines arribava aquell vidre que hi havia a la botiga, encara hi és, i que veia el Centre Catòlic, el Mundial, que en deien, que era un local on s'hi feia teatre, s'hi feien els Pastorets, recordeu el Manel Romanus, que feia de dimoni.
Doncs la Benedicta regentava el bar del Centre Catòlic de Puig-reig i aquesta és la primera vivència que vaig tenir amb ella. Després, com ha dit l'alcalde, doncs va formar part molts anys de l'associació de la gent gran que se'n diu ara, de la Junta d'Avis de Puig-reig, i que vam protagonitzar els esdeveniments potser més reconeguts de l'època, amb aquelles tardes que recordo jo que ens ajudava amb la música a fer tot un seguit d'actes que protagonitzaven com un festival, com aquells espectacles del Molino. Ho feien potser més bé que les Maneres del Molino. Des d'aquí el nostre homenatge a tota una vida que ha estat entregada al poble i que realment avui s'ho mereix. Moltes gràcies, Benedicta, per tot el que ens has donat i ara ho hem de fer nosaltres. I perquè sigui un reconeixement, com ha fet l'Ajuntament de Puig-reig, ara donem pas al president, en Carles, i a la Lourdes, la vicepresidenta del que és l'Associació de la Gent Gran de Puig-reig, que li volen fer també el seu homenatge particular. I després, perdoneu, amb una de les altres entitats que ens representen avui, també hi ha el cor parroquial, que la Benedicta, això m'hauria descuidat, havia cantat caramelles molts anys i encara en aquests últims anys doncs, ens feia les delícies de la seva veu i ens acompanyen també membres del cor parroquial amb la seva directora, la Gemma, que doncs, farem també el seu homenatge. I per finalitzar aquest torn de reconeixements hi ha també la representació de Càritas a Puig-reig. Així doncs que donem la benvinguda a la Lourdes i al Carles que li fan entrega d'aquest obsequi. Endavant! I la Conxita Albero, també és membre de la Junta. No sé quin càrrec ocupa, quin càrrec ocupa. Doncs la secretària, escolti, endavant! Bé, i ara la Maria Rosa m'ha explicat un secret que és el que us he dit abans, que volen cantar junt amb ella aquesta bonica cançó per molts anys, Benedicta. Que també doncs, la Benedicta ha cantat aquest per molts anys, Benedicta, i aquests compleanys que siguin molts i que esperem doncs, tenir-te al nostre costat. Què dius? Què dius? Espera. Moltes gràcies a tothom, ha dit. Molt bé. Després, si vols fer algunes coses, posem el micro. Ara, quan hagi fet, que sí? Doncs va, ara donem pas al grup de Càritas de Puig-reig que donarà doncs, el seu obsequi, el seu reconeixement a la Benedicta. Rebem amb un fort aplaudiment el grup de Càritas Puig-reig. Sí, el que ha fet de pesat, ens farà el preocupament.
Molt bé. Has quedat molt bé. Quan més guapo, guapo. Això? Oi, ai, ai. Poder arribar a aquestes anys i així. Seguim aquest acte de reconeixement a la Benedicta Boixader Solà, Benedicta Boixader Solà. Thank you.
Molt bé.